Hola, sóc en Miguel Rosales, treballador del Gran Teatre del Liceu. Repasso els 20 anys que fa que sóc al teatre, buscant algun moment especial per compartir i recordar amb tots vosaltres, i realment en trobo molts. Em venen molts al cap. Però en l'actual situació de confinament, vull triar precisament com a moment Liceu aquest. I per què aquest? Doncs perquè tota aquesta carència que experimentem sense poder anar a treballar al teatre, trobant a faltar els col·legues i a les seves veus, a la resta de companys i companyes de feina amb les que estem acostumats a treballar colze a colze, no poder viure la música en viu, ni viatjar en el temps i l'espai fins a llocs mai imaginats damunt de l'escenari, ni sentir la transcendència dels moments més sublims. Doncs bé, tota aquesta carència jo crec que genera un desig que es va acumulant com en una olla a pressió. I quan tot això acabi, això esclatarà. I quan tornem al teatre, farem òpera amb més força que mai. Ei, Miguel, què fas? Va, deixa't de Montserrat, anem a cantar. Aquí un vídeo pel teatre.